La llum i l'ombra. A l'edat mitjana, uns quants companys ens hem unit per aconseguir els fragments de l'esfera dels 4 esperits. El destí de cadascun de nosaltres, al Japó de fa 500 anys, depèn del fragment de l'esfera que encara ens queda per trobar. Un viatge per l'edat mitjana amb l'Inuyasha! La Kagome ha caigut en mans dels 4 dimonis ninja que estan a les ordres d'en Hoshiyomi. Aguanta, Kagome! En Hoshiyomi absorbeix el poder de l'espasa d'ullal de ferro quan l'ataco, però t'asseguro que et rescataré! Pots somiar amb valentia, ara podem fugir corrent d'aquest món. Aixecar-nos i lluitar contra la trista realitat. El valor ens va creixent molt dins del nostre cor i tot allò que hem somiat, tot ens ha quedat gravat. Tot és dins del cor, dins som-hi tots. No vols barrar pas a la força que et fan endavant, creix i trenca la closca on fins ara s'ha estat. Pots somiar amb valentia, torna a intentar-ho, lluita contra els teus dubtes, juntament amb tu fins a fi. Recorda, si vols plorar per la soledat, ensenya-me el camí i lluita quan ploris, converteix-te en un somni segur. Ha! Tu deus ser en Hoshiyomi! Surt del mig ara mateix! Que fàcil! Una tècnica ninja. El cos duplicat. Kagome... Potser sí que el nom de Kagome que hi havia escrit en aquell arbre genealògic. Teniu això! De pressa, Hojo! Agafa l'espasa del cel i porta-la fins al temple! No, Kagome, no et penso deixar sol aquí i fugir jo tot sol cap al temple de la tempesta. Kagome! Que encara no ho has entès. Tota l'energia que fa servir per atacar-me la xucla la meva espasa. Què passa? Aquest poder demoníac ve de l'espasa de la terra que té en Hoshiyomi. Què fas tot sol? On és la Kagome? La Kagome! La Kagome! Què passa amb la Kagome? Kagome! I ara què penses fer? Et negaràs a entregar-me l'espasa sabent que puc matar la teva amiga? Kagome! Inuyasha, el gran duel de la cascada de la boira. Kagome, desgraciat! Inuyasha, estàs bé? Què vols tallar amb aquesta espasa rovellada? No l'afecta! Si voleu salvar aquesta noia, veniu al temple de la tempesta. Desgraciat! I, és clar, penseu a portar l'espasa del cel. Kagome! Però vine cap aquí! Inuyasha! Què? Jo també vull venir amb tu. Només em faràs nosa! M'has de deixar venir. Pareu de discutir, vosaltres dos.
Segons em va dir la Kaede, el Temple de la Tempesta és precisament el lloc on es pot purificar l'espasa del cel. Per què deu haver triat aquell lloc, en Hoshiyomi, per fer l'intercanvi? I què importa, això? Es podria tractar d'una trampa. No podem perdre el temps discutint què hem de fer. Per culpa meva, la desgràcia de la meva família també ha caigut sobre la Kagome. Sí, jo vaig tirant. Espera'm, sisplau! Anem-hi, també. Kirara! Som-hi! Ara faré la cerimònia per restablir el poder de la llança del cel i de la terra. Impediu que aquells s'acostin al recinte del temple. Sí! Aquell semidimoni deixeu-me'l a mi. La seva espasa rovellada no em fa por. Doncs jo em quedo amb el bonze. Jo faré a bocinets la noia. Doncs jo, esclar, em quedaré amb aquell noiet tan jove. Deu ser aquí. Què és aquella llum? Una barrera! No podeu passar d'aquí. Fa bona oloreta, la teva carn. Sóc en Seiryu, el de la lluna. Serem bons amics? Sango, on ets? És a mi a qui busques. Ei, Shippo! Va, home, desperta't. Mira d'obrir els ulls. Bé, tu t'ho has buscat. Ja estàs despert? Tots els membres del grup han quedat separats. Has de trobar l'Inuyasha. De pressa. Sí, molt bé. Aquí toqui, que t'has fet mal. M'he donat un bon cop a l'esquena. Aguanta, home. Vaja, quin culet més maco. Quin jovenet més deliciós. Jo sóc en Suzaku, el de les flors. Encantat de conèixer-te. Es veu que avui estàs de pega, noi. Et toca lluitar amb en Genbo, el de la fosca. Surt del mig ara mateix. Què et penses que em faràs amb aquesta porqueria d'espasa? Que no em sents o què? T'he dit que surtis del mig! Ah, que m'ha picat un mosquit. No em fas mal. No necessito aquesta espasa per lluitar contra tu. Prepara't! Ungles d'acer! Però que no ho entens, que no em fas res de res. Com pot ser que tingui el cos tan dur? Ja has acabat? Així doncs... Ara em toca atacar a mi! Tècnica ninja! Roda infernal de la tortuga! No et deixaré escapar! Feia temps que no devorava cap noia. No saps les ganes que en tinc. Ex, quin fàstic! Os volador! Oh! On s'ha ficat?
Tècnica ninja, ball d'escates. Què fa ara? Tècnica ninja, pluja d'escates. Sango! Ara vinc, Sango! Però abans d'anar-te'n, hauràs de matar en Biako. Amb el forat del vent. Et penses que t'ho permetré? No! Què passa, Bonza? Ja has acabat? Deixa'm estar! No et penso donar l'espasa! Va, no siguis així. Si em dones l'espasa del cel, t'arrencaré la pell d'aquesta cara tan bonica que tens i la posaré al costat de l'espasa com a decoració. No et penso donar res! Deixa'm estar, maníac! Ostres, per què has de ser així? Què et semblaria si et digués que cada dia, així que em llevi, li faré un petó als llavis a la teva carona dissecada? Deixa'm estar, em fas fàstic! No ho vull ni veure. Això és la fi del món. Ara jo he de ser valent. Foc de guilla! Au! Moltíssimes gràcies. Que no veus que em cremo? Ara sí que m'has fet enfadar! Marrec insolent! Ja t'has despertat? Quins ulls més tristos que té, aquest home. Per què? Per què ho fas? Què? Com és que una humana com tu viatja amb un semidimoni? Quina relació teniu, tu i ell? Per què em preguntes això ara? A tu no t'importa. Els humans i els dimonis són incompatibles i, per tant, és impossible que els vostres destins s'uneixin. Perquè sempre arriba un moment que l'humà acaba traint el dimoni. I tu acabaràs traint aquest semidimoni. Això no és veritat. La naturalesa humana és molt feble. Sou febles de cos i de cor, però tot i així voleu viure la vostra vida com si fóssiu qui sap què. És per això que els humans acabeu traint els dimonis, per protegir-vos. Tu no ens entens, els humans. Has tingut una mala experiència? Sí, és clar. És per això que ara dius aquestes coses. Una dona guerrera. Qui és? La Tsukiyomi. Tsukiyomi, es pot saber què hi fas, tu, aquí? Hoshiyomi. Perdona'm! Rinpyo Tosha Kaishin Retsu Tsukiyomi! Però per què? Per què m'ho fas, això? Tsukiyomi! Per què? Per què? Per què? La Tsukiyomi em va empresonar en aquest temple. Un cop partida la llança, la fulla del cel va anar cap al mont Fuji, a mans de la família Hojo, i la fulla de la terra va anar cap al mont Hakurei. Quan el mont Hakurei es va esfondrar, vaig recuperar aquesta espasa, la de la terra. Per això la Kaede ens va dir que el temple de la tempesta era el lloc adequat per dipositar-hi l'espasa del cel. La Tsukiyomi em va trair. I em deia que volia estar amb mi per sempre. No pot ser. Segur que la Tsukiyomi va tenir alguna raó per fer això. Els humans sou febles i per viure heu de trair els altres sense pensar en el dolor que provoqueu. El que jo vull fer és alliberar els humans d'aquest dolor per sempre més. Alliberar els humans? Com ho faràs? Faré reviure la llança del cel i de la terra que va ser forjada amb els cossos de 222 dimonis. I us mataré a tots. I tu d'això en dius alliberar els humans? Ho tenen molt difícil els humans per alliberar-se.
De fet, l'única cosa que els pot alliberar és la mort. Calla! No m'estranya gens, això. La primera vegada que et vaig veure em vaig adonar que tenies prou poder per fer que la Tsukiyomi es manifestés a través teu. Què? T'agradaria saber per què us he fet venir fins aquí en lloc de recuperar jo mateix l'espasa del cel? Perquè vull que formis part de la cerimònia que tornarà tot el seu poder a la llança del cel i de la terra. Què dius? No tinc força. Tant la trobes a faltar. Tranquil·la. Ara mateix portaré fins aquí la teva parella, la fulla del cel. Però què és això? Però què passa? La Kitoki està escalant la cascada. Tècnica ninja, tortuga esclafadora! No et deixaré escapar, semidimoni! Tranquil·la, noia. Et prometo que tindràs un enterrament digne. On és en Miroku? Sango! Estàs preocupat per aquella noia? Tranquil, home. Aviat la tornaràs a veure a l'altre món. Prepara't, miserable! Mossegada del tigre! Bonze, no sé quin truc pensaves utilitzar, però t'asseguro que no et deixaré fer cap més moviment. Xipo, no et pots quedar de braços plegats ara! Tens raó. He de ser valent. Els he d'ajudar sigui com sigui. Akitoki! Aguanta una mica, que ja vinc! Afanya, Xipo! Va, agafa't fort! De pressa! Sí! No et penso deixar escapar, príncep del meu cor! Para! Que em fas mal! Para, prou! Moriràs esclafat. Miroku! Desgraciat! Molt bé! Urpes voladores! Forat del vent! Què passa? Sango, agafa't ben fort alguna cosa! Miroku! Forat del vent! Què és això? Què passa? Val més que marxi! No! Sisplau! Sango! Com estàs? Bé, moltes gràcies. Miroku! Estàs bé? Sí, més o menys, però ara ens hem d'afanyar. Anem a buscar la Kagome. Estàs bé, Akitoki? Ho sento molt.
L'espasa del cel ha entrat dins del temple. Què és aquesta presència tan sinistra? Kagome! Acaba de tornar a la vida. La llança del cel i la terra. Què dius? Voleu que us ho expliqui? Aquesta és la llança de la llum i l'ombra, del cel i de la terra. Les dues energies que separen tot l'univers en dos pols oposats. La llança del cel i de la terra reuneix aquestes dues energies i és capaç de destruir barreres invisibles. Prou de xerrameca. Torna'ns la Kagome ara mateix. Els humans són febles, són uns traïdors, i per això el meu deure és fer desaparèixer tots els humans del món. Què és allò? Ho està xuclant tot! T'ajuda, Inuyasha! Aquí toqui! No puc fer servir el forat del vent perquè té la Kagome. Kagome. Inuyasha! Ja ha recuperat el poder l'espasa d'ullal de ferro? No, encara no. Pobre Kagome. Pobre. Jo en sóc l'únic responsable. Si no us hagués embolicat amb tot això, la Kagome no hauria caigut a les seves mans. Ara no podem perdre el temps amb lamentacions. L'únic que importa és rescatar la Kagome de les mans d'aquest miserable. Però com ho vols fer? Però no ha recuperat el poder! Tant me fa, ja trobaré una altra manera d'acabar amb tu!